dèiem que no tot en uns Jocs Olímpics són músculs. També l'esperit eh, té coses a dir molt importants. I no només eh, el múscul, en aquest cas, és protagonista d'uns Jocs Olímpics. Aquest és un excel·lent, un esplèndid pretext per portar a Barcelona, per exemple, manifestacions artístiques, culturals, teatrals, molt importants que, d'una altra manera, probablement no haguéssim vist a Barcelona. Serà un pretext, però és excel·lent i se serveix, per exemple, per avui tenir aquí assegudes al plató de Jocs de Nit a dues autèntiques estrelles de l'escena, dues autèntiques dames de l'escena, i no dit com en aquest cas com una floreta, com un piropo, no. Les dues representen això que estem dient. Són Irene Papas, la senyora Papas. Què tal? Bona tarda. Bona nit. Buena, buena Bona nit. Bona nit. Bona nit. Papas. Bona nit. Bona nit, perfecto. Mm -hmm. I la Núria Esper. Hola. Bona, Bona, nit. Bona, Bona nit. Bona nit. Bé, sembla que darrerament vostès estan sempre juntes, no? Sí. <laughs> Núria. Estem treballant juntes, ens hem preparat juntes... Hemos sufrido juntas. <laughs> sí, A estem. Mejor por seis meses. Sí. Seis mesos, Sí. Estamos sí. trabajando en este en aquesta el de, sí, sí, de Medea. Medea. Els coneixen vostès molt bé, però potser caldria fer un petit perfil eh, de cada una d'elles com a petit homenatge. Per exemple, de la senyora Papas podríem dir eh, que la vam conèixer vestida de dol sobre un paisatge de roques. Era la vídua de la pel·lícula Zorba el grec. Ha uh -huh. treballat amb els millors directors americans i s'ha trobat contra la seva voluntat, encasellada potser en els papers de Mare Coratge. Va conèixer uh -huh. l'exili de Grècia durant la dictadura dels coronels i va trigar a tornar-hi perquè, segons ella, no li semblava lícit participar de la joia i l'alegria quan no havia participat del dolor. Ara, als 62 anys, entra en el món de Medea, dita en castellà i dirigida per la Núria Esper. Sense ella, la torxa olímpica hauria entrat en púria sense paraula. Senyora Papas, com vos recorda la llegada de la llama en púries? I el paper que vostè realizó, les la primera, primeres paraules que Es maravilloso que en este momento yo vivo en una otra Grecia, en otra patria, que es para mí Barcelona. Eh, porque todo que me alrededorme es todo griego, el símbolo de los Olímpicos uh, Juegos, uh, eh, la Medea, los libros, todo es muy griego. Y de estar sobre las rocas antiguas de un otro país que es griego me parece que tengo lo más grande país del mundo que es Grecia es pequeñita pero me parece muy grande porque la he dicho un poemito para mi patria que me parece que oigo sus uh, palabras en los sonidos de todas las lenguas porque la mitad de vuestra idioma vuestro claro. idioma es griego eh, se pronuncia un poquito diferente porque son las raíces y también eh, es muy emocionante que yo estoy aquí, que soy griega, que represento la antigua griega de hoy, y digo siempre en este poema que no sé si soy una memoria viva o un fantasma que alienta. <laughs> Desde luego, si me pregunta, una memoria viva y apasionante. No un fantasma. No. no. <laughs> Seguramente muchos de ustedes están sorpresos, eh... Que la Irene Papas, ¿parle tan correctamente al castellano? Supongo, señora Papas, que ha sido un esfuerzo de muchos meses. ¿no? Sí, ya son seis meses que trabajo, pero sabía un poquito de castellano, eh, por esto no lo hago en, en, en catalán, porque serán dos años tengo que poner para hacerlo en castellano. Pues me permiten, me perdonen que estoy aquí y no hablo el catalán, pero no podría hacer esto grande esfuerzo, porque ya sabía un poquito. Un poquito más de castellano, mm -hmm. y ya eh, como todos los textos, creo que también en griego y hago muchos esfuerzos para tenerlos muy fluidos cuando actúo para no haber obstáculos en la expresión. Hizo He cada día cinco horas, seis horas de decirlo, decirlo, repetirlo, así que estar muy muy fluido. Mm -hmm. El caso es que nos entendemos perfectamente, señora <laughs> Papas, y eso es lo que cuenta. Sí. La Núria Esper, què podem dir de la Núria Esper? Moltes coses. Per exemple, a mi aquesta m'agrada molt, que té cara de gata que mira cap a la foscor. No sé ella què és el que pensa. Oh, que ho he inventat, això. <laughs> és maco, és maco. És, és com... Jo penso que és com la veu molta gent. Els ulls de la Núria Esper són els ulls d'una gata, realment. No? Sí, que mira cap a la foscor, a més a més. Cap a la foscor. Cap a la foscor. És la gran senyora de l'escena espanyola i catalana i una autoritat teatral reconeguda a tota Europa. Ha fet tots els papers i ara s'ha posat a dirigir i a veure el teatre des de dins, però també des de baix. Amb Glenda Jackson va fer La casa de Bernarda Alba. Ara, amb Irene Papas, fa Medea. Un crític, el de la revista Time, la incluïa entre les cinc grans actrius d'Europa, però Núria Espert no pot ser objecte de classificació. És la gran dama del teatre, com dèiem a començament, la que coneix tots els seus secrets des de la taquilla fins al galliner. Sí. Podem dir. Sí, podem dir. La Núria Espert ara dirigint a la Irene Papas. No hi ha hagut cap moment, eh, Núria, entre dues estrelles com vostès, de, de podem dir, no de guerra, que no m'agrada, bé, ja. és igual, de guerra de reines, perquè les dues ho són, el món de l'escena. No, no, absolutament cap moment. I suposo que els espectadors ens miren i pensen... Oh, i si els ha hagut, no, no els diran. Però no, no, no hi han sigut. Quan ens vam trobar per primera vegada, hi va haver un amic comú que ens va presentar a Londres, i vam tenir ganes de treballar juntes i vam parlar aquell primer dia de tante, tantes possibilitats, tots els grans títols que les dues ens agradaven. Som dos actrius una mica de la mateixa corda, van sortir tots els grans noms que les dues ja hem fet o volem fer i de sobte va aparèixer la paraula màgica, va aparèixer amb idea que la Irene ha representat en anglès a Nova York i en italià a Itàlia i que jo he fet amb 7 o 8 produccions diferents, de 7 o 8 directors diferents. És més recent descobriment de la Núria Esper. Quan sí. tenia 18 anys, sí, vostè? Sí sí, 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 quan tenia 18 anys i 8 dies. Sí. <laughs> I aquell dia ja es va parlar d'això, després quan l'Olimpiada Cultural em va demanar un espectacle, vaig pensar que aquella idea que havia sorgit molt superficialment es podia consolidar i al cap de 15 dies la Irene estava entusiasta, els nostres amics d'aquí havien acceptat el pla i començàvem les dues a treballar. I des del primer dia hi ha hagut una comunicació enorme. Som dues dones de la mateixa generació, les dues vam començar als 12 anys al teatre, les dues comencem con 12 qué, anys... Sí. sí, porque les es italiano, du... francés y con el... español. <laughs> les dues vam començar als 12 anys al teatre, les dues hem lluitat molt, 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 a ningú ens han regalat res, i les dues estem fent això perquè ho volem fer. Cap de les dues busquen això, res que necessiti, res professional que necessiti, res material que necessiti. Les dues estem fent una funció que estimem, un títol que estimem. Que fantàstic, no?, arribar a aquest punt. L'estem llegint d'una fer... manera diferent. Mm. Estem mirant-lo, les dues, vam fer un pacte al començar de partir de zero. Això també és molt fàcil de dir, molt difícil de fer. Ha sigut una realitat. Estem molt felices i jo crec que que ens estimem. Senyora Papas, a lauria esper, ehm, le gusta mandar o sugerir. Le gusta ser verdadera, elegir la mejor cosa de decirla y de dar la llave por esta puerta. Yo quiero mucho su carácter Y también su talento, porque es grande, pero para mí una grande, grande actriz tiene que haber el carácter también, como un río, que tiene que haber las, ¿cómo se llaman? Muy fuertes. Y, y Nuria me parece que no hay compromisos, no hace. En es cosas de, de calidad y de nada. Esto te pone a ti en tu mejor, porque el ayudo que puedes haber lo da todo, porque ella sabe. A hacer esto ayudo y después si tienes una idea eh, le gusta, le, le coge. Y eh, quería decir, por estas guerras que siempre ponen las dos actrices, me parece una, una cosa mentirosa desde, desde que nacida, desde Hollywood, ¿no? que decían, dos actrices que se, se comen, no se puede hacer un trabajo bueno cuando no quieres uh, uh, lo que haces. Eh, creo que como un niño se nace de amor, la misma cosa que la Medea o otra ópera que haces tienes que hacerla con mucho amor por el tal terza cosa que sale de ti y con la ayuda de una otra persona mm. yo tengo mucha confianza a la alianza a la paz a la como los científicos eh, buscan el microbio nosotros también buscamos la mejor vía de decir algo y hacer algo y no se puede hacer que se son obstáculos las cosas de amistades es mi mi idea, mi ideología. Y me parece que cuando tienes una actriz como ella, así grande, has mucha más facilidad de las llaves del alma que ella tiene. Yo escribió un poema para ella, muy bonito. me mm -hmm. lo regaló. Si sí, no es muy largo, se lo la vamos a pedir después, señora de Papas. De momento recordemos que la mejor clau, por cita si palabras de, de la Irene, la mejor clau o la mejor vía, como también decía ella, para Rebre la flama que va arribar a Empúries, va ser aquesta. la recordem? Mm. Les ve o nosaltres també. Que no l'havíem vist la gravació. No ho mm, hem vist encara, no? En Sí. Si no no, allà, no vist, no l'havíem vist. El, el Medea és molt important i, òbviament, eh, s'havia no, de preparar. No, no, eravamos invitadas però... después a una recepción allá, en no, en no era televisió. Claro. No, i la iaia no m'ho va a gravar, no sé per què. <laughs> la iaia, que és la que, la que té que gravar, no ho va a gravar, no sé què va passar. No ho he vist. Pero todo el mundo lo vist, visto, en Grecia lo han visto. Sí. Sí, me que muy bonito. Están enfadados bonito. en Grecia. ¿Por qué? Irene. no le gustaron muchísimo no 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 por estos Juegos Olímpicos pero sí para los año del Atlanta sí otro día otra vez aquí el primer programa sí. al alcalde de Atlanta esa banca estarán allá los propios Juegos Olímpicos y los griegos se quedaron absolutamente rotos cuando supieron que los Juegos Olímpicos del centenario de la sí. era moderna no iban a ser en Atenas como griega Irene qué tiene usted que añadir a todo yo eso yo creo que todo el mundo todas las naciones deben eh, rogar a Grecia de hacer los, los eh, eh, Juegos los Olímpicos en Grecia. ¿Por qué parece que una madre no puede poner una eh, ¿cómo se puede decir? cantidad ¿no? eh, para ser elegida? Creo que es el momento, que antes que pasa esta eh, milia de, de años, que Grecia tiene que haber los Juegos en Grecia también, para que la llama, se descansa un poquito ese empieza este viaje milenario, ¿no? Yo soy por y no sé eh, por qué lo han hecho. C creo, creo los griegos creen que no Samarán que ha... la ha hecho. Los esta griegos cosa. creen eso. Sí, sí. Yo no, no sé. No so, yo soy aquí porque nosotros hemos dicho sí a la Barcelona, que hemos. Um, yo soy aquí porque creo que Barcelona tiene un mérito más mm. que a eh, creado las uh, Olimpiadas Culturales, que es la primera vez que una ciudad que hace los Juegos uh, Olímpico, Atléticos sí. Olímpicos hace también, paralelamente, los Juegos del Espíritu y del Alma. Y yo digo, gracias a Barcelona que has creado esto, gracias a Barcelona que soy, porque soy parte de ella. Eh, por esto nosotros no tenemos nada contra estos Juegos Olímpicos, somos aquí. Os queremos, os queremos a vosotros, pero esta de Atlanta, creo que toda la Grecia no lo va a ayudar. Veurem què passarà quan vagin els americans a cercar el foc a Atenes d'aquí quatre anys, no? Veremos què passa, Irene. Esto no creo que será algo que hacer porque será muy feo, pero creo que si nosotros teníamos el dinero, tenemos que hacer juegos eh, privados nosotros. Con el dinero de las personas que quieren ayudar, de hacerlos sin, sin eh, tomar ninguna... Eh, los votos. Hacerlos. Yo los haría así, pero no soy la, la más rica del mundo para hacerlo. No, no, pero usted haría un golpe de Estado. Bueno, quiero decir, que lo hacen allí, que lo hagan aquí en fem uns altres, ¿no? Anem a hacer nuestros jogs. Sí. sí, eso, eso yo creo que tenemos que hacer. Parece bastante justo, realmente, para alguien de fuera como yo. A mí me parece bastante justo. Son los 100 años. Es algo que tomamos de allí. No sí. parece, no parece. Por esto digo un fantasma que alenta. No parece justo que regrese. De debería regresar a Grecia en ese año, en esa conmemoración. Me parece no, que es sentimos... algo que hemos tomado prestado sí. y que estaría bien. Porque la cuestión hemos picada. sentido que todos los dicen sí, sí, pero algo o, muerto. No somos vivos. Somos, ya, yo soy viva aquí, soy griega, eh, todos hemos dicho que queremos, hemos ido muy normalmente a pedir el permiso. Eh, creo que claro. no tenemos que pedirlo. Eh, Papas, ¿No será que, que, que Grecia eh, tiene tanto pasado que es difícil que, que se proyecte en el futuro? Eh, puede el, mu el, mundo, el mundo aceptar unos Juegos Olímpicos pobres. ¿Sabes qué Clar, quiero decir? Perfectamente. De manera que los Juegos Olímpicos se acostumbran a ser las occidentales. Puede dels ser que nosotros sí. no tenemos eh? mucho dinero para hacerlos en esta manera, pero creo que también los Juegos de Barcelona no son un juegos de este de tamaño, sí, muy buenos. Con... Yo Me gustó muchísimo. No, no si son obras? Muchísimo. Dir, muchísimo pero que tenía pobre. arte, tenía ideas, tenía todo moderno. Me gustó. muy, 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 la, la respiració aquí. No tenía estas cosas, pero era magnífico. Deia fa uns instants la Irene Papas, com també recollim el començament avui dels Jocs de nit amb els quatre membres o representants de diferents religions del centre Abraham, eh, que l'esperit s'ha tingut en compte aquesta vegada amb aquests Jocs per primer cop. I també per primer cop hi ha una programació paral·lela d'actes culturals, d'actes artístics, d'espectacles, de teatres, que està molt bé, no? Vull dir que allò del múscul està molt bé, però que no, no és només això, no? Que si podem aprofitar tot plegat per muntar un, uns 15 dies fantàstics, ho hem de fer. Sí. El que passa és que amb subvenció, en aquest cas, eh, el Medea que està protagonitzant l'Elena Papas i dirigint, la Núria Espert, està subvencionat... pel Festival de, sí, sí. Festival de les Arts. El Festival de les Arts, Olimpiada de art. Cultural, no? El Ministeri de Cultura sí. grec, també. Poco, sí. sí però també sí, pero... Una petita sí. col·laboració. per a dir que és una cosa meravellosa. Que ens honora, uh -huh. ens honora moltíssim, Esclar. perquè sí. ells, per ells és un gran esforç i per nosaltres és una prova de simpatia extraordinària. Senyora Papas, per què s'ha encasillat en el drama, en ese paper de madre coraje? No m'ha encasillat jo, els productors. ¿Sabes cómo son los productores? Los productores hacen no. una casa y dicen, ¿quién hace bien las puertas? Lo llamamos. Y tú haces siempre las puertas. Puedes hacer las ventanas, todos, pero no lo saben. Que no puerta? pueden decir que es la puerta. <laughs> eh, porque ahora el arte es muy vecino de dinero, que, que porta el dinero? Por ejemplo, eh, las, en, en Antigua Grecia, eh, convención, era solo convención el teatro. Y pagaban el público para entrar. Porque decían que el teatro enseña, no juega, no actúa. enseña. Por esto era un gran señor como ahora no sé quién son los uh, sponsors. Los que era era muy grande honor para él de tener este corro por un año, ensayos así para hacer los festivales. Mm. Ahora es muy cambiado. Sí, Tiene sponsors, pequeños teatros te pagan a ti, a la boteca que juntan su dinero, Ara, senyora, venen espònsors, si poden comprar-se uns juegos. Vamos a ver, no es pot vamos dir això, no, deixem-ho córrer, però ja, ja, espero ens, ja entenem. espero que un esposo me coge y hago cosas magníficas. <laughs> eh, senyora Espera, estem ja amb els darrers eh, segons, Diga. 30 minuts de programa. És cert que dirigirà cinema, ara? Mm -hmm. la Celestina. És Tenen cert, que... és cert que tinc un contracte firmat amb el Canal 4 de Televisió Anglès per fer la Celestina. És cert que s'està treballant en el guió, dos guionistes anglesos, i és cert que el guió no avança massa. I és cert que cas d'avançar ho dirigireu vostè i que només hi faltava això, estar <laughs> amunt del cinema. Quiere que hacer cinema, Nuria, és, una... cert, és cert que això funciona i va endavant, i van davant molt a poc a poc perquè el guió de la Celestina és molt difícil de fer, com també ho era l'adaptació teatral, tan difícil que vaig canviar-la per la producció cinematogràfica, i ara el guió avança molt a poc a poc, també. Mm -hmm. No me da el papel a mi, ¿eh? Lo tiene por un otra. Ah, sí? Sí, sí? La de las yo puertas. Sé, yo sé cómo... La de sí. las ventanas. Exacte, la de ventana. las ventanas. <laughs> també no us té, ha dit, senyora, va passar en alguna ocasió... Que de, dirigir, mucho, sí. que de dirigir, pero hizo cosas tan interesantes, que así ah, la escucháramos muchas cinco veces, horas seguidas. Muchas veces. Que de dirigir le gustaría dirigir eh, no teatro, sino cine. ¿Hoy? Porque yo soy dentro de mí una pequeña niña, como todos nosotros tenemos esta rara cosa de sobrevivir, que es nosotras con nosotras. Yo siempre me gustaron mucho las fábulas. Y mi mamá, cada noche... Decía fábulas como serial, ¿no? Como <laughs> cuatro horas. Ah, después... Se ponían culebrones, pero sabes se llamaban eran ¿eh? Puesto... Mi, mi imaginación de muy niña es cambiado en no sé cuál es la realidad. Después la mitología griega y todo se puede pasar. Ahora me gusta por el cine hace estas fábulas las hace realidades. Por esto quiero hacer cine. Es no me que cine una película de Spielberg. No, esto es una otra cosa. Ah. Es, eh, me parece que son muy cosas extrañas. No, yo quiero hacer eh, diferente. ¿Y Pucho va a a fe? A lo mejor sí. ¿Eh? A lo mejor si lo quizá llegar, a hacer, ¿A a ¿Quizá, quizá sí. ¿A, a dirigir. Sí, yo soy muy, muy joven. De momento, tengo, tengo años. Fa las partes como ningú, fa que el papel dramático como ningú, encara que darrerament, ¿verdad que he hecho una comedia últimamente, señora Papas? Ah, sí, sí, sí. He hecho al cine, tengo a alguien que cree en mis ventanas, <risa> <risa> por esto hemos hecho, es lo mismo que crear mis puertas, es, Kako Jan, es Michael Kakoyans, es que hemos hecho todas las tragedias juntas, en el teatro, en todo, y él como me conoce muy bien en la vida, ve que río, que hago cosas, que tengo un buen, un buen, dije, un buen humor, <laughs> y hemos hecho una película, toda que soy una señora con... Una... muy así, con el taller, con mucho estrada, así, que soy... Muy sofisticada. Soy muy sofisticada y muy cómica. Uh -huh. sí. La darrera pregunta, senyora Esper. Hi una manera, una forma de fer teatre femení? No, no teatre per a dones, teatre fet per les dones, vull dir, per vostès, per exemple. No, jo no ho crec. No ho crec, jo crec que hi ha una manera de fer teatre, que és bé. amb tot... Uh... Bé, bé, tothom tracta, però després surt o no surt. Però un bon camí per fer teatre és ser honest, eh, creure en allò que fas, que no et porti a fer el teatre ni el currículum ni els quartos, sinó l'entusiasme i la fe. Fer-ho donant tot el que tens, sense guardar de res, no ser tacany amb tu mateix, sinó verdaderament com si fos un una mena de, de regal i llavors surt o no surt, però tu dorms fantàstic, sense pastilla i sense res. Això està molt bé. Estem orgullosos de la nostra Núria Esper i que la senyora Papas es trobi i se senti també a Barcelona i que també estigui disfrutant d'aquestes costums olímpics. Por es ara no olímpicos. conozco nada, solo el hotel, <laughs> el ensayo y el teatro. ¿Cuánto pasa. Pero antes nos dijo que le gustaba Barcelona. Es muy y estos bonita. juegos, Y que sentía que su mundo era. Sí, no las rocas sí. de Grecia, Eso no sino de que la estaba del aire. No, digo, Barcelona es muy bonita. Lo poco que he visto es limpia, es maravillosa. Y todos dicen. ¿Y No, ahora sí, sí. Sí, sí que es dieciséis. Sí, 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 sí. Los griegos que son griegos me dicen, mira qué limpia qué linda esta ciudad. ¿Por qué? Yo la veo muy bonita. Y también. Trim la catifa y en fines con marchín. <laughs> no, no, <laughs> que barri, un, barri, un, un un xiste o un gacte de no, no, cites de no, no, pel·lícules, no? no ha estat un plaer avui conversar amb aquestes dues senyores. La Núria Esper, gràcies Núria. Gràcies, Maca. I Elena Papas. Senyora Papas està sempre. Orea, por li oreis. Muy linda en griego. I el i el poema. Ah, el poema. Eh, Nuria, niña de hierros hierros, doble ¿eh? hierros frágiles y vientos ajenos. Impetuosos ríos naviga sola. Eh, mmm, ¿Cómo me mira y siento que va a cortar? No puedo decir más. <laughs> es suficiente. <laughs> es suficiente. Aquí. Hasta que, hasta aquí, hasta aquí, Fins aquí, efectivamente. Hasta el día de hoy, pero demá, obviamente, tendremos més. Que vindran. Gracias y bona nit.